Val, doncs, bueno, més d'un ens heu estat preguntant una mica com fem tot el tema de les conversions 3D i avui finalment obrirem una mica la caixa de Pandora i veurem una mica el procés. Ha estat un procés una mica, val a dir, a base de cops de pal. Llavors, el que us anem a ensenyar és una mica el troglodita del Blender, vale? És una mica com l'home de les cavernes picant dos pals i picant dos pedres fins que surt foc. Val? Llavors, si segurament hi ha algun professional de Blender aquí entre nosaltres avui, es posi les mans al cap de les coses que veurà. Però funciona, i per fer miniatures en 3D funciona, i és fàcil, i n'hem après nosaltres que, francament, no teníem ni idea i mai havíem fet 3D. Llavors, no fa falta que us doneu amb els mateixos pals, us explicarem el procés i aprendrem una mica tots, no?, a esculpir com Déu mana i com fer aquestes miniatures que sempre hem volgut fer en els nostres caps. Llavors, el 3D nosaltres considerem des de Garrotxa Mitjana que ha estat una mica una eina vinguda per democratitzar un hobby que abans ben poca gent podia fer-la al nivell que ara ens permet fer el 3D. O sigui, aquestes conversions, aquestes idees boges que abans havies de caçar bits i peces i de tot, ara avui en dia amb les eines que tenim, ostres, podem fer moltes coses i molt ben parides. L'únic que ens fa falta és la idea, la imaginació, les ganes de fer-ho i saber una mica com van les eines, no? Llavors, ara ens hi posarem. Aquest vídeo, com que volem que sigui una cosa molt pràctica, farem que sigui un vídeo senzillament d'aprendre a fer fusions i aprendre a fer conversions, diguem-ne, fusionant peces, val? Que seria el més bàsic. Llavors en plantejarem algun més amb coses una mica més complicades, vale? Però amb aquest, diguem-ne, podeu fer ja el 80% de les coses que generalment la gent vol fer quan fa Blender i fa miniatures en 3D. Vale? Llavors, bueno, una mica, si heu vist les coses que fem nosaltres, és això, va ser un procés d'aprenentatge, però es poden fer coses francament molt ben parides i on només la vostra imaginació és el límit. Llavors, si teniu les peces, teniu els models en 3D, podeu fer 1000 virgueries. Vale? Llavors, bueno, ara veurem una mica i, com sempre, és un procés d'aprenentatge. Vull dir, no es comença a la casa per la teulada i no començarem fent grans conversions, però anant pas a pas i per coses senzilles aprendrem en el procés. Val a dir que és evident que, bueno, hem de fer un petit disclaimer, no? I, sisplau, demanem que aconseguiu els vostres STLs i les vostres miniatures en 3D de fonts legítimes i legals, perquè la companyia que ens estimem més del món no volem treure'ls als stockholders la possibilitat de comprar-se el seu 15è iot anual, val? Llavors, bueno, no volem que això passi, és l'últim que volem, llavors sempre us demanem que traieu les miniatures de llocs legítims i llocs on, bueno, els nostres advocats ens recomanen que diguem això, vale? Fantàstic, vosaltres tindreu les vostres fonts. Nosaltres, per fer el que farem avui, farem un canvi de cap, val? Una conversió molt senzilla, però ens anirà bé per veure tot el tema, vale? Llavors, ho farem a partir de les miniatures en STL que han tret el senyor Pirinen, entre Pressbanca i Pressbanca, s'està un altre cop doncs, revolucionant el mundillo del Grimdark, no? I dels jocs ben parits. Llavors van fer el seu Kickstarter, tenim els seus STLs i farem una petita conversió per un peregrí de trinxera. Vale? Llavors, el primer que necessitem és el Blender. Vale? El Blender és un programa gratis que us podeu descarregar i senzillament veniu aquí. Vale? Quan obriu el Blender, bueno, hem anat molt ràpid, perdó, un cop més, és l'habitual. Quan obriu el Blender us diu una mica què voleu, cliqueu a General, val? Aquí a l'esquerra, i us donarà aquest quadrat. Aquest és el quadrat que el suprimiu i us el carregareu. Vale? Farem una mica d'introducció a com funciona la interfàs del Blender. Si no heu fet servir mai 3D, no us espanteu, és ben fàcil i amb la manera com us ho explicarem ja veureu que de seguida veureu com va. Vale? Llavors, senzillament això és, diguem-ne, el plano 3D, s'estén infinitament, vale? I aquí és on treballem amb les peces. Aquí tenim una mica com la brúixola, vale? Del plano 3D, aquí a l'esquerra tenim les eines, aquí tenim els modes, que és una cosa molt important, que ara veurem, i aquí hi ha una mica com els diferents objectes que tenim. Vale? Llavors, per començar a moure'ns per al mapa aquest 3D, si no ho heu fet mai, la rodeta del ratolí clicada us serveix per girar sobre l'eix. Aquí hi ha una mà, que si la cliqueu us serveix per desplaçar-vos també per l'eix aquest, i després teniu la brúixola, que ara ho veurem, que serveix per veure com els angles. Llavors, anem aquí a la carpeta, tinc aquí preparats uns fitxers,
i senzillament el que necessiteu és un fitxer que sigui STL, .stl o .3D o .model, val? O sigui, la majoria són intercanviables. Nosaltres ho integrem tot, diguem-ne, en STL, però, vaja, les diferències són negligibles, vale? Tenir en compte, els models tenen un pes, vale? En megabytes. Com més megabytes pesin, més detall soldrà tenir l'STL, val? Perquè bàsicament tindrà més polígons, té més informació, té més detall. Llavors, si pesqueu i trobeu que, ostres, trobeu una miniatura que creieu que no té gaire detall i que està una mica malament, mireu quan pesa, i si pesa poc, segurament heu trobat un render de baixa qualitat, vale? Llavors, per això no hi ha massa solució. Hem de buscar material amb molta resolució inicialment per poder tenir el detall que després ens permetrà treballar-hi a sobre, vale? Llavors, bueno, senzillament agafeu el vostre STL escollit, l'estireu. Us diu, voleu importar-lo? Sí, no fa falta que canviem l'escala ni res, vale? Ara tenim aquest senyor que, com veiem, està tombat, vale? En el plano ens interessa que estigui dret, perquè així podrem treballar més còmodament. Llavors aquí tenim les eines, vale? Tenim l'eina de moviment que fa aquestes fletxes, vale? Fem així, el centrem aquí en aquesta línia, vale? Que és l'eix, i llavors agafem aquí el rotar, vale? I el rotem sobre el seu eix, sobre els seus peus, perquè toqui, diguem-ne, de peus a terra. I ara està dret, vale? Perfecte. Tenim això, vale? Podeu fer servir aquesta brújula per veure'l des de diferents angles i comprovar que efectivament està dret i no està, bueno, està una mica lleugerament, però ara està bastant recte. Vale, perfecte. Un cop fet això, hi ha una cosa que sempre podem fer, que és apretar amb el botó de la dreta, venim a Set Origin to Geometry, val? Això el que fa és posar com el centre de rotació i de moviment en el centre del cos de la miniatura. Sempre ho fa més pràctic que no els peus, vale? Llavors, vale, ara tenim aquest senyor dret, com podem veure, és una miniatura amb un detall, ens podem acostar molt, etc. Vale? Llavors ara mateix aquí el tenim. El que volem fer és treure-li el cap per posar-li a una altra miniatura. Val? És com la conversió més senzilla del món. Llavors, què farem? Tenim aquí Object Mode. Val? Això és el mode objecte que ens serveix per seleccionar i moure coses i rotar-les. Llavors, d'Object Mode anem a Edit, que és el segon mode. Val? Llavors aquí ara mateix el veiem en negre, no és que estigui en negre, és que estem veient les seves cares, val? Els seus polígons. Si ens acostem molt, veieu que apareix com aquesta malla, cada cosa d'aquestes és un polígon, és una cara. Val? Llavors com més en té, més detall té la miniatura, també pesa més. L'únic que necessiteu és tenir un ordinador prou potent per tirar-ho. Llavors el Blender és gratis, tot el que ens ensenyarem és gratis, però necessiteu un ordinador prou potent per tirar bàsicament models 3D d'alta resolució, vale? Com és aquest cas. Llavors, un cop tenim fet això, val? El que volem és bàsicament seleccionar el seu cap i extreure'l. Com ho farem això? Venim aquí, podeu treballar per polígons, per cares o per arestes, que és el del mig. Nosaltres anirem per arestes. Llavors, hi ha les seleccions, podeu fer diverses seleccions, val? Que són aquesta primera eina que us ve seleccionada per defecte. Val? Ara ho provarem. Bàsicament estireu i us fa una selecció. Val? Ara diríem, val, el groc que està seleccionat són les peces que tenim i són les que podrem, diguem-ne, separar. Què passa? Primer problema. Vale? Aquí, com ara veureu, si ens acostem, només ha seleccionat unes poques cares de totes les que volem. Totes aquestes no estan seleccionades. Llavors, si ara talléssim això, aquí faríem un xafastre. Vale? A més, la cara que no estàvem veient no l'ha seleccionada. Llavors, això és un problema. Vale? A l'hora de seleccionar, no ens serveix. Si teniu aquest resultat, això no ho volem. Llavors, què podem fer? Alt-A de seleccioneu. Vale? Tornem a fer un borró i compte nova i netegem. Vale. Què farem? Primer de tot, arestes. Tenim seleccionat això, que ens permet fer seleccions múltiples, i podeu triar la manera de seleccionar. Vale? El llaç, per exemple, és molt pràctic, perquè podem fer-ho com adaptat a les formes. Vale? Què farem? Vindrem aquí, que el que necessitem és que bàsicament activem la visió de rajos X. Es fa amb Alt Z també, vale? Si us fes falta. Ara veiem que és transparent, i això bàsicament el que ens permet és seleccionar a tot vol. Vale? Ara sí que tenim com tota aquesta punxa que té del capirot. Val? Alt-A, un cop més, val? I ara anem a fer, diguem-ne, el tall net. Llavors seleccionem el cos, val? I això és el que voldríem quedar-nos. Vale? Molt a lo bruto hem fet, vale? Veieu que aquí evidentment les miniatures no són perfectament planes, llavors hi ha anilles, hi ha petits trossos.
Què passa amb els trossos que no volem? Per exemple, aquest tros que ha quedat aquí flotant. Vale? Si no volguéssim això, senzillament tot el que hem de fer és amb el mateix procés de selecció, control, mantenim control i ho seleccionem. Vale? I ara això ja no ho tenim seleccionat. Llavors, ara aquí ens hi podem entretenir tot el que vulguem a netejar. Val? Generalment, com més neta sigui la selecció que feu, més fàcil serà treballar-hi després i menys problemes us donarà. Vale? Per una cosa que ara us explicarem. Però bueno, bàsicament teniu aquesta opció de fer-ho amb el llaç o teniu l'opció de fer-ho, per exemple, amb la caixa. Això, si aguanteu un moment el ratolí un segon, us apareixerà aquesta opció desplegable. Vale? Què podeu fer? Veniu aquí a la brúixola, que us permet veure'l perfecte en el seu angle, val? I diem, ostres, doncs ho vull exactament perfecte. Vale? Nyac. Vale. Doncs ara tenim que és un angle recte, però el que hem dit, les miniatures no són perfectes. Llavors, si potser esteu fent un robot, us ho tallarà molt bé, vale? Fer-ho en aquest angle, però com que és una cosa de roba i és un personatge, jo crec que anirem millor si anem amb el llaç. Val? Llavors, anem amb el llaç, l'agafem en un cert angle que ens vagi bé. Jo crec que, de fet, si anem amb l'angle paral·lel, anirem molt bé. I resseguim aquí les comissures, no?, del casc. Vale? Veureu que aquí m'he passat, he fet una petita selecció on no tocava, i aquí també, val? Perquè no sempre és fàcil de veure aquestes coses. Control i desfem. Vale? Ai, això no hauria d'haver passat. Perquè, veieu, tenim seleccionada selecció única. Hem de fer selecció múltiple que ens permet tenir diverses seleccions alhora. Vale? Perfecte. Val. Aviam, revisem que estigui tot bé, jo crec que està tot correcte. Perfecte. Val? Llavors ara és una selecció bastant neta, ens ha quedat. Si per exemple volguéssim com aquesta closca de l'esquena que té aquí, podríem entretenir-nos a resseguir-la, vale? Però com que el model que li posarem té l'esquena bastant plena, no es veurà, llavors no passa res. Vale? Això és un tema de posar-hi temps, vull dir, podeu fer seleccions més brutes o més netes, depenent de les hores que us hi tireu i depenent de la pràctica que tingueu. Generalment, com més neta sigui la selecció, millor, val? Pel que ara veurem. Llavors, un cop tenim això seleccionat, tenim groc tot el que volem, apretem la P del teclat i ens diu selecció. De fet, si ho faig aquí, millor. Cago en Déu. Control Z, que em torni la selecció. No me la torna? Vale. Me la torna. Perfecte. Pesa lo seu, aquest model, com podeu veure. Vale. Apretem la P i ens diu, voleu separar per selecció? Li diem que sí. Vale. Ara fa un petit tall. Vale. Ara ho ha separat en dos models, que és el que volíem. Ara tenim un cap, que com veieu es pot separar, i un tors, que ja no el volem per res. Vale? El tors i el cap, com veieu, estan buits per dins. Ara anem a un tema de bastanta importància en el món del 3D, vale? Que és els models estan buits per dintre, perquè sempre assumeix el que és les vostres impressores 3D i tota la pesca, assumeix que els models estan tancats, és a dir, no hi ha cap forat. Si és una pilota de bàsquet, no hi ha cap forat a la pilota de bàsquet. Vale? Llavors, si tens forats en un model, que pot ser perquè te n'has descuidat, perquè has fet un tall molt a lo bruto, perquè no has fet bé la geometria, què pot passar? Pot passar que la impressora 3D t'imprimeixi la miniatura amb trampes de resina, amb buits, bàsicament ell ho interpretarà com li donis el model. Llavors, a vegades et pot deixar buits per dins, plens de resina líquida que no ha curat, que bueno, això tòxico és un rato, o altres maneres també això, el que se'n diuen trampes de resina, que són forats buits, és a dir, tu agafes la miniatura i et sembla que està tancada, vale? Però a dins té un forat. Llavors aquest forat està ple de gasos que en expandir-se, en canviar la temperatura, l'atmosfera, el que sigui, pot fer que la miniatura es trenqui o exploti. Vale? Llavors, per fer-ho bé i fer-ho molt bé, hem de mirar que sempre tot estigui tancat. Vale? Llavors, ara mateix, aquest casc no ens serveix perquè té un forat enorme. Llavors, ens n'hem d'anar, el seleccionem, anem al mode objecte, aquí dalt, el seleccionem, i ens anem al mode editar. Vale. En el mode editar podem venir cap aquí, no fa falta tampoc, ho podeu fer des de dalt, però així ho veieu. I anem a select. Vale? All by trait, non-manifold. Non-manifold senzillament són forats. Val? Llavors, ara, com veieu, ha fet tota la trajectòria d'aquest cercle que ha quedat obert. Vale? Ara el que volem és que això s'empleni. Llavors anem a Face, Cares i Fill. Podeu fer Alt-F també si us va millor. Vale? I això ara, què ha fet? Ens l'ha emplenat. Vale? Quan l'emplena, generalment ho intentarà fer tan bé com pugui. Si li doneu un fonat molt complicat, podeu de fer fill un parell de vegades. Vale? Però generalment funciona prou bé.
Jo que us recomano, a més, ara que teniu això seleccionat de color groc, anem aquí a les fletxes, en el mateix mòdul d'edició, i fem una mica cap avall. Vale? I ara això el que ha fet ha estat donar-li una mica de marge, vale? Per fer com punts de contacte. Ara ens anirà bé per la següent part. Tornem al mode objecte. Vale. Ara aquest cap ja el tenim resolt. Tornem a la carpeta on tenim els fitxers, val? I jo bàsicament el que vull fer és convertir aquesta profetessa. Val? Aquesta profetessa, què li passa? És molt més gran que el model que teníem. Vale? Llavors el model que teníem pot ser que fos més petit, sempre va bé tenir alguna cosa que hagueu imprès, que sapigueu la mida real que té un cop està impresa, perquè així després en l'escala 3D, no, us serveix per orientar-vos a quan heu d'escalar les miniatures. Vale? Llavors hi ha l'eina de moure, hi ha l'eina de rotar, hi ha l'eina d'escalar. Què farem? Tornarem a exportar el peregrí, que l'hem imprès algun cop i sabem que té una escala correcta. Vale? Bueno, evidentment l'hem de rotar perquè quedi bé. Anem aquí, el rotem, no en aquest angle, en aquest, val, perfecte, i ara està rotat, val, més o menys. Llavors el baixem, que toqui a terra, aquí a la línia verda, bàsicament, això és el terra. Val. Llavors, bueno, aquesta senyora poder jugar a la NBA perquè és molt alta, o no sé, fa rugby. Llavors el que farem és anar a aquesta eina, que és el Resize, val? Apretarem amb el botó de la dreta, anirem a Origin to Geometry, val? I ara el que farem serà agafar l'anella blanca i escalar-la, val? Llavors si fem així es va fent petita i ens quedarà d'una mida que nosaltres li donem. Podeu escalar per angles, senyor Putin, és un honor, però poder no us interessa, vale? Perquè de forma, potser sí, poder el que voleu és fer una arma diferent. Vale? Llavors això va una mica a ull i a gust del consumidor, vale? Senzillament mirarem de posar-la a l'alçada dels peus, vale? A l'alçada dels peus, i veiem que ara ha quedat una mica petita. No passa res, tornem a escalar lleugerament. Vale. Anem a veure què tal. Més que res ha de quedar a l'alçada del coll, diguem-ne, és a dir, el coll l'un de l'altre. Vale, ara poder és una mica més alta, però bueno, les persones tots som una mica diferents, no? Una mica més alts, llavors tampoc passa res si no us queda exactament perfecte, no fa falta que siguin tots mariners espacials de la mateixa alçada, 1,80 m. Llavors, ara el que farem serà, vale, ens podem carregar aquest cos, vale? Aquest és el cos del pelegrí que hem fet servir de referència, seleccionem, apretem suprimir i ens el carreguem. Com més models tingueu al plano de treball, més haurà de treballar l'ordinador, vale? Llavors és com si anem netejant coses que no estem fent servir, ens ho fa més fàcil. També podeu seleccionar per aquí, vull dir, jo veieu que molt liberalment vaig clicant, però quan teniu 30 o 40 peces, podeu va millor clicar per aquí i dir, ostres, vull el casco, pam, potser ens interessa venir aquí, cliques 2 cops i li dius casc, tallat, versió 1, vale? I així sabem que és aquesta que hem tret, perquè poder, jo què sé, talles 10 cascos per tenir varietat, val? Llavors, què farem ara? Ara anem a fer la fusió, que senzillament col·loquem la peça sobre on volem que estigui en el model definitiu, vale? En aquest cas, aquí al cap. Mira una mica cap aquí, aquesta senyora. Llavors, girarem el casc perquè miri cap aquí i poder li donem, no sé, una mica d'angle així, artístic. Val, perfecte. Val? Llavors, més o menys, podeu guiar-vos una mica a la referència, val? Tindria els ulls una mica en aquests forats, el personatge té els ulls en aquests forats, no passa res, ja ho tenim. Llavors la seleccionem i anem a l'últim mode, vale? Que farem servir i no fa falta fer-ne servir més. Nosaltres treballem amb aquests tres, que és l'escultura, vale? Sculpt. Llavors Sculpt, aquí té una corrua de modes que si fem un altre vídeo ja ens ho mirarem més al detall, però bàsicament el que necessiteu només és el tercer, que és argila, clay, val? Que és aquest. Té un radi de 50, que és aquesta rodona que veieu blava, val? Es pot fer més gran, més petita, depenent del que necessiteu. Com més gran la feu, més potència cobra. Llavors, ojo, perquè després podeu... Bueno, es torna molt menys al detall, es torna molt bèstia. La força, val? En plan, quan afectarà això a l'escultura, i si voleu pujar a detall, o sigui, estirar-lo cap amb vosaltres o enfonsar-lo. Nosaltres volem enfonsar-lo, vale? Llavors vinc cap aquí, clar, ara veiem que hi ha el cap del personatge original sobreposat al casc, això no ens interessa. Llavors què farem? Començarem a liberalment, amb el clay negatiu, fer així, vale? Senzillament l'estic com enfonsant cap a dins, com qui farceix galets per Nadal, val? Senzillament anem farcint, vale? Anem farcint fins que va desapareixent. Això que hi ha aquí, que com podeu veure, entre
la creu i el cabell queda com una part. Això, si volguéssiu filar molt prim, us ho podeu també intentar carregar i que sigui perfecte. Què passa? Això és una miniatura que poder es veurà així. Llavors, poder és 1 mil·límetre i un cop pintat ni es veu. Llavors, molts cops, això dependrà de vosaltres, però aquí penseu que estem a una escala de microscopi pràcticament, vale? O sigui, estem molt a prop. Llavors, potser veureu errors que diràs, hòstia, és que això es veu moltíssim. Un cop imprès i pintat, molts cops és que ni es veu, i si es tropa, menys. Vale? Llavors, mira, jo li he deixat així i trobo que està prou bé. Aquí hi ha algun tub que encara es veu. Vale. Ok, bueno, evidentment aquí ja veieu que això clipeja com una mala cosa, però és que clar, aquesta miniatura no està feta per portar un casco d'aquestes dimensions, llavors, bueno, el clipping és el que hi ha. Si sou més destres o menys i voleu mirar de reduir-ho, de trobar angles i tal, perquè tot quedi perfecte, escolta, fantàstic, això al final és posar-hi hores i aprendre'n, vale? Però bueno, hosti, ja tenim una cosa bastant diferent a com era abans, vale? Doncs bé, una mica d'ajust, poder el pujo una mica, vale, i ara té una mica més de coll. Perfecte. Llavors, com que li hem donat aquell... Us en recordeu abans que hem fet com seleccionar i hem estirat cap avall i hem donat un tros més, vale? Això ens dona un marge per fusionar, però ara aquí, per exemple, tampoc ho volem. Llavors, vinc a objecte, selecciono el casco, em vaig a sculpt i faig el mateix. Clay, negatiu, sobre això, vale? I ara m'ho estic carregant perquè no m'interessa, vull dir, m'interessa que es vegi aquest tub que té detall i no la cosa que hem generat nosaltres que no en té. Vale, llavors, ja hem guanyat una mica més de detall per aquí. Veig que aquí hi ha algun punt que el podem seleccionar. Això en realitat és el personatge de sota, val? Que encara es veu. Llavors, ara faig desaparèixer això cap a dins el casc, val? Que no es vegi res. Vale, ara podem veure com ha quedat. Vale? Ara això encara no està fusionat, val? Però si amaguem el casc, aquí on teniu els objectes, podeu tapar l'ull. Bueno, és una mica Felipe el Hermoso, però això ens va bé, vale? Perquè no hem tallat, aquí no hem tallat res, aquí hem esculpit i hem, diguem-ne, això, enfonsat cap a dins, val? El que vol dir que no hem fet forats. Llavors, aquest model continua estant tancat, vale? És allò que diem de la pilota de bàsquet, que no té cap forat, està perfectament tancat, si el model original estava ben tancat, que, bueno, jo me'n refio del senyor Pirinen. Llavors, si estava ben tancat, ja el que podem fer és tornar a veure com quedarà, vale? I ara això el que podeu fer és guardar-ho, que sempre és una molt bona idea, de desar-ho tot plegat. Vale? Llavors jo, per exemple, vindré aquí, trench, profeta, casc, vale, i ho guardo. Vale? És un projecte que així queda guardat, teniu les capes, patatí patatà. Vale. Llavors, ara anirem a fer el kit de la qüestió, que és la fusió, que és bàsicament convertir tot això en un únic model. Vale? Per això, jo recomano, perquè a vegades la cosa va com va, vale? Agafeu les dues peces, vale? I feu Ctrl-C, Ctrl-V baixa, i feu una còpia de cadascuna. Vale? Jo, si manteniu el Ctrl, podeu seleccionar les dues, ara bàsicament ho hem duplicat. Això ho podem amagar, vale? Però si tot falla, els continuem tinguent. Vale? O sigui, si ara fem aquesta fusió i no surt bé, ens podem carregar la fusió i seguirem tinguent les dues peces separades per tornar-ho a intentar, vale? I canviar coses. Llavors, això et fa guanyar feina, temps i feina, perquè bàsicament si la lies no has de tornar a fer tot el procés que hem fet, vale? Pots tornar a començar, diguem-ne, des del mig punt. I si vas guardant de forma rutinària, Ctrl-S, vas més tranquil, perquè el Blender, ja ho veurem després quan veiem coses complexes en altres vídeos, a vegades té tendències a penjar-se i pots perdre el procés. Llavors, està ben anar guardant de forma rutinària, vale? Ara què farem per fer el kit de la qüestió, que és la fusió? Agafem generalment la peça més gran, val? Que en aquest cas és el cos, perquè solen ser les més complicades i ens ho farà més fàcil. Vale? Llavors, aquí anem a modificadors, val? Que és aquesta clau anglesa. Aquest quadrat, per cert, és objecte, hi ha les propietats, vale? Per si us interessés veure-les. També podeu rotar la miniatura des d'aquí, vale? Teniu com un control numèric, vull dir, puc introduir 12 i gira 12 graus, vale? L'escala i la posició, vale? Això és per fer-ho amb números, per si heu de filar molt prim, però generalment fent-ho visualment com portem fent nosaltres, tot va bé. Llavors, clau anglesa, vale? Seleccionem el model, vale? Que estigui així ressaltat, anem aquí a la clau anglesa, afegim modificador, busquem un modificador, booleà, val? Això és un booleà. El booleà l'únic que vol dir és fusió de dos objectes. Val? Llavors treballem amb dos. Un és la unió i l'altre és la diferència. Avui mirarem la unió. Val? Llavors la unió, seleccionem, tenim la unió,
I ara li hem de dir, val, aquest cos a què el vols unir? Volem unir-lo a aquest casc. Val? Llavors seleccionem el casc, també podeu fer-ho aquí, val? Teniu aquesta gota i ara està pensant. Val, ja ha pensat prou estona. Val, veieu que ara té aquí com una purpurina rara? Val? Això és perquè hi ha dos models sobreposats una sobre l'altra, el que vol dir que la fusió ha anat bé. Llavors podem amagar el casc que ja teníem, val? I ara efectivament això és tot un model. Vale? Encara no està fet, llavors hem d'anar aquí, això és com la previsualització, hem d'anar aquí a aquesta fletxa i dir-li aplica-m'ho o fer Ctrl A. Vale? I ara el deixem pensar, dependrà del vostre ordinador. Vale? Ja està fet. Si té més polígons tarda més, si en té menys tarda menys. Pot ser que a vegades us doni errors, pot ser que a vegades passin coses estranyes, vale? Si intenteu fer fusions molt rares. Això sol ser tema de que teniu mala geometria, hi ha forats oberts, o no s'entenen les peces. Llavors és qüestió de tornar-ho a intentar, tancar els forats per una altra banda, o, per exemple, quan fem el booleà, ara faig Ctrl Z, torno enrere, per ensenyar-vos-ho, vale? Torno enrere, vale. Aquí teniu exacte o ràpid, vale? L'exacte sol intentar respectar el que és la geometria perfecta, vale? Però a vegades dona això, dona error, pot ser que aquest casc desaparegués amb un exacte, si està mal composta la geometria, vale? Llavors, com que tampoc en sabem tant, tots plegats, no ens enganyem, per això estem fent aquest vídeo, per això l'esteu veient, ho hem d'anar provant una mica com un cec amb un pal, vale? Fins que la cosa funcioni. Llavors, si us donés un error, podeu provar amb ràpid, que ràpid és una mica bruto, en plan no respecta geometries, però a vegades, si per exemple aquest casco no us deixés fusionar-lo i donés error i quedés només la cara de Quasimodo que té la senyora ara, vol dir que la geometria no s'entén. Llavors, podem una geometria ràpida us va millor, vale? Llavors, fast o exact. Si un dels dos no us dona resultat, proveu l'altre, vale? Senzillament. Si cap dels dos us funciona, qüestió de que és hora de tornar a les anteriors fases i tornar a tallar, tornar a fer forats, tornar-los a emplenar, vale? Intentar que quedi més net. Llavors, vale, ei, victòria, ja tenim un model, però encara no està acabat el procés. Llavors anem aquí, l'exportem i anem sobretot a STL, val? Està seleccionat, com veieu. O sigui, el clico que estigui taronja, l'exportem STL i jo ara me'n vaig al meu Super 3D, val? Vaig cap aquí a Trench Crusade. On tinc la Trench Pilgrims, perfecte, val? I aquí només vull que em guardi la selecció, val? Llavors guardo la selecció. Val, ara ja ho haurà fet. Llavors anem al nostre segon programa, que també és gratuït, que es diu Windows 3D Studio. Generalment, si treballeu amb Windows, espero que no aneu amb Mac, no us desitjo el pitjor, però bueno, Mac és un dolor de cul. Llavors, bueno, amb Windows 3D Builder és gratuït i en principi ve instal·lat. Vale? Jo el tinc aquí a la barra, tots tres junts, perquè ho fa molt fàcil. Llavors anem aquí, nova escena, val? I veieu aquí també un altre plano. Ara anirem a buscar el nostre model fet, que diu aquí Trench Crusade casc, i l'estirarem cap a dins. Vale? Ara el carrega, està en mil·límetres, efectivament. Vale, problemes. Està marcat de color vermell, té problemes, no està ben definit, el que pot ser que hi hagi algun forat que s'hagi generat a l'hora de fer la fusió. Llavors clicarem aquí i ara ens esperarem una estona. Val? Aquesta barra s'ha d'omplir i com més feina li doneu, com pitjor estigui feta la fusió i més bruta, diguem-ne, estigui el model, en talls, en forats, en polígons que no coincideixen, més estona s'haurà d'estar aquí pensant. Vale? Tingueu paciència, aneu a fer un cafè, i un cop està fet, això us garanteix bastantes vegades que el model estigui arreglat. Vale? Llavors ara ens esperem. Vale. Bueno, ha passat uns minuts, vale? Però no us faré esperar aquí. Llavors ja tenim fet això. Vale? Ara sí que és un model tot junt. Llavors el seleccionem aquí, anem a guardar com a, vale? Anem a Trench Crusade, on està? Aquí, Trench Crusade. Va bé ser ordenat, jo no ho soc gaire. Val? Podeu triar qualsevol d'aquests elements, jo prefereixo STL perquè sabem que funciona, i generalment faig un /rep i sé que està reparat, tant per mi com per qui sigui que imprimeixi, que sàpiga que aquest model ha estat revisat i ha estat reparat. Val? Tarda una estoneta a guardar-se, però bueno, no tarda massa. Val? Ja el tenim. Llavors l'últim programa, això, un slicer, tothom en té un piló, llavors nosaltres anem amb Chitubox, hi ha el Litchi, n'hi ha un munt de diferents, val? L'únic que heu d'obrir és l'Slicer, que és bàsicament el programa per
muntar, diguem-ne, les peces en el que és la placa de la impressió i fer-hi suports i tot plegat. Doncs, ara senzillament el que hem fet és agafar el Chitubox i posar-hi la miniatura reparada, que ens ha generat el 3D Studio. Llavors, aquesta miniatura l'hem escalat una mica, perquè se'ns havia quedat efectivament una mica petita, llavors ara si tinguéssim alguna miniatura que hem imprès i sabem que és a l'escala real, la posaríem aquí per comparar i podem alterar una mica la mida i no passa absolutament res a nivell de detall. Llavors, un cop fet això, el que farem és agafar això, tots els slicers solen tenir alguna cosa semblant, com una ratlla d'aquestes, i anirem baixant, anem baixant i anem mirant que no hi hagi trampes de resina. Trampes de resina seria com si ara aquí, per exemple, tinguéssim un forat que no té sortida. És a dir, per exemple, aquí aquests respiradors, de fet em van molt bé del casc, perquè sí que tenen una sortida, miren cap enfora una paret, però si hi hagués una bombolla d'aquestes a dins, això seria una trampa de resina que podria bàsicament fer que patés la miniatura. És com aquí, per exemple, s'obre un forat, però ja veiem que dona aquest tros del coll, llavors és com això està obert a l'aire, no està atrapat. És com aquí també hi ha un forat, però està obert a l'aire, perquè ve d'aquí dalt de la gorguera aquesta. Llavors anem baixant i ho comprovem tot plegat, a poc a poc. Aquesta és una miniatura amb molt de detall, però si comencem amb miniatures més senzilles ja veureu que de seguida identificareu si hi ha o no forats. La mirem tota i no hi ha cap forat. Perfecte, doncs ja tindríem el que seria la nostra primera conversió 3D fusionant dues peces. Això ho podeu imprimir tot alhora i sortirà junt. Llavors, aquest ha estat un primer tutorial senzill, que jo crec que és com de les coses que més gent ens ha demanat, que és com barrejar peces i com fer això que en diuen digital kit baix, però un pas més enllà. Nosaltres creiem que és amb això del Blender i el farciment aquest que podeu sobreposar peces unes sobre les altres i tot plegat. Si seguiu una mica aquests passos no hauríeu de tenir més problemes. Llavors, el proper dia potser mirarem més un tema d'escultura, de detall i alguna cosa més complicada a nivell de fusions, però algun truco que hem trobat que és prou interessant. Llavors, amb això ja teniu per anar fent i complir tots els vostres desitjos més pregons de conversions. Així que res, si teniu dubtes o teniu suggerències ens ho dieu i aquí estem. Vull dir que res, visca el Warhammer, visca les conversions i visca Catalunya.